Els pastorets són una de les tradicions més nostrades al territori per a aquestes festes. Prop de 200 representacions s'han fet arreu de Catalunya i fins al 3 de febrer encara n'hi han més en cartellera. Unes que encara no acaben i d'altres que sí, com és el cas de Sant Vicenç de Castellet. Porten des de fa molts anys el text de Josep Maria Folch i Torres al municipi de la mà d'una coral infantil, la coral Nou Horitzó. Ahir diumenge es feia l'última representació amb una platea quasi bé plena, però amb el desig de tornar-hi l'any vinent amb més públic assistent i també més participació. De cara a l'any que ve, doncs, animar a la gent que vulgui participar en els pastorets. Falta gent per fer d'actors, hi ha molts que ja fa molts anys que ho fem i necessita també una miqueta de relleu generacional. I bueno, des d'aquí animo a qui vulgui participar-hi. Bàsicament, jo penso que abans els pastorets havien tingut més acceptació, sinó que hi havia hagut més gent. Havíem inclús fet tres funcions i aquest any ja fem bastants anys que fem dues funcions. Una seixantena de persones aproximadament fan moure tot el muntatge que en els darrers anys s'ha anat modernitzant. Entre altres coses ho demostra, per exemple, els decorats. I una altra cosa és la digitalització de tots els decorats, que ens permet que sigui molt més fluid el canvi d'un acte a un altre. No hi ha interrupcions, no hi ha parades, no hi ha moments en blanc. I tot i que duren una estona, són molt seguits, molt continus. Els pastorets d'aquesta població vegenca seguia el guió de Folch i Torres, però amb canvis i tocs d'humor sobre l'actualitat. Bàsicament intentem ficar alguna pinzellada de coses relacionades amb l'actualitat, ja sigui política o sigui de qualsevol tipus, i bueno, intentem fer-ho una miqueta diferent perquè no siguin iguals que els que fan normalment a la resta de Catalunya. L'espectacle que tanca portes fins al pròxim Nadal i que tornarà de ben segur amb l'espasa clavada a Satanàs.